Prop de 300 joves estudiants de 4 centres d'educació secundària del Bages, l'Institut Lluís de Peguera de Manresa, FEDAC Manresa, el CINS Cardener de Sant Joan de Vilatorrada i l'Institut Escola Pompeu Fabra del Pont de Vilomara i Rocafort han dut a terme amb èxit la primera edició del Congrés d'Ecociutat Joves per la Sostenibilitat. Aquest esdeveniment, realitzat a l'Anònima de Manresa, ha estat una plataforma per a la presentació de propostes i projectes per part dels joves amb l'objectiu de millorar el seu entorn i fomentar la sostenibilitat a la seva comunitat. L'esdeveniment ha sigut el resultat del projecte compartit d'Ecociutat en què els alumnes han treballat conjuntament per analitzar el seu entorn des d'una perspectiva crítica i desenvolupar solucions per convertir-lo en un ecosistema més sostenible. Aquest projecte es va iniciar fa anys al camp d'aprenentatge del Bages. Actualment, conjuntament amb l'equip educatiu de la Culla, format pel propi camp d'aprenentatge, el Consorci del Bages per la gestió dels residus i el Parc de la Sèquia, té com a finalitat integrar els objectius de desenvolupament sostenible, els ODS, en l'educació i promoure un futur més verd. A través d'aquest acte, els joves participants han mostrat un fort compromís amb la sostenibilitat i han destacat la importància de prendre accions concretes per revertir els impactes negatius sobre el medi ambient. Tots els projectes presentats i que podeu veure exposats a la nau central de l'equipament són fruit d'un procés d'aprenentatge que s'ha dut a terme al llarg de tot el curs. Hem estat investigant molt a fons, treballant i generant diferents idees fins a arribar als projectes que avui us presentem. Durant el Congrés han presentat una àmplia gamma de projectes que aborden temes com l'aigua, els residus, l'energia, l'alimentació, l'urbanisme, la mobilitat i la biodiversitat. Les propostes han inclòs iniciatives molt variades com una acampada jove sense ús d'energia per promoure la consciència sobre la reducció del consum, la transformació de l'oli usat en sabó o la promoció de productes de proximitat, entre molts d'altres. Els joves han fet una crida als adults convidats a l'acte, representants del món polític i institucional del territori, com el regidor de Ciutat Verda de Manresa, Pol Huguet, la directora dels Serveis Territorials d'Educació a la Catalunya Central, Gemma Boix, i la regidora d'Ensenyament del Pont de Vilomara i Rocafort, Beatriz Moreno. Els alumnes han manifestat que havien unit forces per abordar l'emergència climàtica i presentar propostes per millorar el medi ambient i construir un futur sostenible. Durant els parlaments d'obertura han reclamat el suport dels adults per aconseguir canvis importants. Si no comencem transformacions ara, potser quan nosaltres siguem grans ja no hi serem a temps. Us demanem que ens escolteu, que tingueu en compte el que hem après i el que proposem. Entre tots podem aconseguir fer canvis i ens agradaria molt que fossin canvis importants. Volem canvis poderosos i ens agradaria que aquests canvis arribessin aviat. El regidor de Ciutat Verda de l'Ajuntament de Manresa, Pol Huguet, ha dit als alumnes que el que estaven fent a classe i que ha culminat amb el Congrés era molt important i ha subscrit l'eslògan de l'esdeveniment afirmant que els petits canvis són poderosos, però els grans encara més. El que esteu fent és molt important, petits canvis són poderosos, però els grans encara més, i per tant, sigueu ambiciosos, no us conformeu, que també està bé, dir, ai mira, doncs ara res sigui una mica millor. No, la casa nostra, el nostre ecosistema, de les nostres ciutats, la nostra societat està en crisi greu i per tant cal tenir il·lusió, no pessimisme, amb pessimisme no canviarem res, amb il·lusió, amb ganes de canvi i segur que avui sortiu d'aquí rearmats amb idees, amb il·lusió per veure que no esteu sols, que sou molts els que teniu ganes de canviar, us animo i espero. La regidora d'Ensenyament del Pont de Vilomara, Beatriz Moreno, s'ha dirigit als alumnes dient-los que els joves poden aportar molt. Vosaltres, tot i que us sembli que sou una engruna dins d'aquest món, podeu aportar molt, perquè els joves no només sou el present, sinó que també sou el futur. I des de l'àmbit local, igual que des de l'àmbit educatiu, també podem aportar molt amb aquests petits canvis. En la mateixa línia ha parlat la directora dels Serveis Territorials d'Educació a la Catalunya Central, Gemma Boix, que ha afirmat que a través de tota la feina que han fet els alumnes i les seves propostes presentades al Congrés, demostren que els adults van tard. I que de ben segur de tot el que esteu traient, de totes les conclusions que aneu extret, com us deia, nosaltres, l'administració, ja sigui la Generalitat, ja siguin els ajuntaments, us haurem d'escoltar, perquè en definitiva vosaltres sou el present, no ho hem d'oblidar, però també sou els adults del futur.
L'acte de clausura del Congrés ha estat presidit per l'actor i activista ambiental Pep Parés, conegut pel seu paper del Capitán Siam, un personatge que durant els anys 90 va promoure valors de sostenibilitat i consciència ambiental a través de la televisió. Pep Parés, apassionat de la natura, ha instat els joves a continuar defensant la importància dels petits canvis en benefici de la sostenibilitat i ha reconegut els seus esforços per fer del món un lloc millor. Se'ns va ocórrer la imatge que tots coneixeu de els petits canvis són poderosos. Però avui m'han dit que això ha millorat molt. Jo hauria de canviar de gestoritat, perquè han dit que volem canvis poderosos. Que és la vostra versió del que hauria de ser, suposo, el nou Capitán Siam. L'èxit d'aquest primer congrés d'Ecociutat demostra el fort compromís dels joves estudiants del Bages amb la sostenibilitat i la seva voluntat de prendre accions concretes per millorar el seu entorn amb propostes innovadores i creatives.